L'escola del Poble Nou ha estat l'escenari de l'inici del curs d'Amposta, un any en el que el centre arriba a les 16 matrícules i que, a més, estrena millores tant a les aules com al pati. En total, a la capital del Montsià, retornen aquesta setmana més de 3.300 alumnes entre primària, secundària i estudis postobligatoris. Avui a Poble Nou hi ha 16 xiquets i xiquetes que, gràcies a la feina que s'ha fet per part de l'Ajuntament, de forma transversal, garantim la continuïtat de l'escola, no? A un nucli aïllat com Poble Nou, que s'ha anat incrementant la matrícula. En Amposta també cal destacar tota l'oferta formativa que tenim, que és molt àmplia, des de cicles formatius de grau mitjà, superior, art i disseny, agrària, més enllà també dels centres de formació d'adults i l'escola oficial d'idiomes. El consistori aposta per recuperar espais a les escoles, millorar l'entorn i l'interior dels centres, un fet que ja ha dut a terme a l'Institut Escola Agustí Barberà, el Miquel Granell o la mateixa escola del Poble Nou. Hem assumit que la millor eina que els hi podem donar als professionals i a les professionals i a les famílies dels xiquets i xiquetes de la nostra ciutat és que les instal·lacions i tot el que acompanya el projecte educatiu dels centres se puguen complementar, no?, per a facilitar aquestes eines. L'educació dels nostres xiquets i xiquetes és una corresponsabilitat de tots i de totes, i l'Ajuntament d'Amposta això ho han assumit sempre. Dels 17 nous estudis que es realitzaran a les Terres de l'Ebre, Amposta acollirà dos en mires als treballs del futur, com són el d'animació 3D que es realitzarà al FatLab o d'arquitectura sostenible que es realitzarà a l'ESAVI.